Moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra presència, és aclaparadora, espero estar a l'alçada. Doncs bé, el títol del tema d'avui és com viure amb els problemes de la tiroides i el subtítol una miqueta és veritat això de que ens pot produir canvis de pes? Segur que molts de vosaltres és un tema que us pregunteu, segur si algú de vosaltres té algun problema en el tiroides. Com veieu al fons de pantalla tinc posada una papallona, m'agrada sempre amb les presentacions de tiroides començar amb una papallona perquè ja veureu després quan posem un dibuix de la tiroides que s'assemblen molt, no? I la veritat és que es fa sempre l'associació de la tiroides amb una papallona. Quins són els problemes de la tiroides? Avui, la veritat és que tindríem per estar aquí tota la tarda parlant. Intentaré sintetitzar una miqueta els tres problemes principals, que són l'hipotiroïdisme, l'hipertiroïdisme i després els nòduls de tiroides, que a vegades van amb una funció de tiroides normal i a vegades van amb problemes de funció de la tiroides, amb hipo o amb hiper. Primer de tot, abans de començar amb aquests tres temes, m'agrada fer una miqueta d'introducció per entendre una miqueta què és això de la tiroides, com funciona, com es regula, perquè després quan veiem les analítiques o el nostre endocrinòleg o metge ens expliqui quin és el meu problema, el puguem entendre una miqueta millor. Doncs mireu, la tiroides és aquesta glàndula que ja veieu en la imatge que, bueno, potser aquesta no és ben bé una papallona, però bueno, s'hi assembla una miqueta, perquè tenim aquesta glàndula, que és una glàndula perquè produeix una hormona, que és l'hormona de la tiroides, que es troba aquí a la part anterior del coll, que té una zona central que se li en diu istme, que seria com el cos de la papallona, l'ala dreta, l'òvul dret, i l'ala esquerra, que seria l'òvul esquerre. Aleshores, aquesta estructura és molt superficial i la veritat és que els endocrinòlegs, els metges, la podem palpar amb facilitat i a vegades podem veure canvis a la forma, nòduls, o palpar que aquest tiroides està més engruixit que el que seria el normal. És bastant accessible a nivell de la palpació. Aleshores, a més, aquesta dia poso una miqueta així, però no, només la poso perquè us fixeu que està envoltada de moltes coses aquesta glàndula tiroides, sobretot fixeu-vos cap al darrere tenim la tràquea i la laringe, que són les estructures que ens permeten respirar per on passa l'aire a l'interior. Està envoltada de molts vasos i veiem que li arriben molts vasos a la glàndula, per tant, la glàndula tiroides és una estructura que està molt vascularitzada i si nosaltres fem un tall de la tiroides, sabeu quan us fan un tac, per exemple, que la imatge del tac és com si et tallessin i veiessis per dintre la imatge, si això és el coll per davant i això és el clatell, doncs aquesta estructureta d'aquí és el tiroides i fixeu-vos que tot això que es veu en vermell seria la musculatura i si us hi fixeu aquesta glàndula tiroides està envoltant aquest tub que és la tràquea per on passa l'aire i pel darrere tenim l'esòfag que és per on passa el menjar. De manera que us podeu imaginar que si això es fa més gran pot arribar en algun moment determinat a apretar i molestar. De manera que a vegades persones que tenen problemes per respirar perquè tenen un coll gran, un tiroides gran o tenen problemes per engullir pot ser degut a això. Només una miqueta perquè després entenguem els problemes que donen els nòduls i la grandària de la tiroides. Molt bé, com funciona? Quin és el paper? Doncs si nosaltres agafem un bocinet d'aquest tiroides i el posem en un microscopi, el que veuríem seria aquesta imatge. I si ho fem una miqueta més gran, veuríem aquesta imatge del que és l'interior, el microscopi de la glàndula tiroides. Tot això és líquid, líquid, aigua, per entendre'ns, i el que hi ha entremig serien les cèl·lules. I aquestes cèl·lules són les que s'encarreguen de fabricar aquesta hormona de tiroides. Què vull que tragueu d'aquesta diapositiva? Dues coses. Primer, que la glàndula tiroides, per poder fabricar l'hormona de la tiroides, necessita iode. Això segur que ho heu sentit alguna vegada. És molt important. Per això és important prendre suficient iode amb la dieta per evitar problemes a la tiroides. I per altre cantó, que alguna cosa ha de regular en aquesta tiroides per dir-li que fabriqui l'hormona. La tiroides no fabrica hormona per ella sola, sinó que el sistema està tot perfectament coordinat i organitzat perquè ho faci en resposta a determinades coses. Aleshores, aquí tenim un director d'orquestra, que és el qui mana, el director d'orquestra que li diu al músic que ara et toca tocar tu i a l'altre músic que et toca tocar tu. Aquest director d'orquestra, que és el qui dirigeix una miqueta el control de totes les hormones del cos, és el que en diem la hipòfisi. La hipòfisi que és una glàndula que la tenim aquí, al cervell, més o menys per aquí, al darrere, en aquesta estructura d'aquí, us imagineu, Llavors, aquesta glàndula hipòfisis fabrica moltes hormones per dirigir a les glàndules perquè treballin. I una d'aquestes glàndules és la glàndula tiroides. I com ho fa això? Aquí actua, això seria la hipòfisis, i en totes les glàndules sobre les quals actua, sobre la suprarrenal, sobre la tiroides, sobre l'ovari, el testicle, la glàndula mamària, el teixit adipós, l'úter, el ronyó, fan moltes funcions, però avui ens centrem en la tiroides. I com ho fa això? Ho fa fabricant una hormona, que és la TSH, que segur que tots la coneixeu perquè us l'heu trobada a l'analítica, que també es diu tirotropina, que aquesta és l'hormona que fabrica el director d'orquestra, la hipòfisis, per dir-li a la tiroides que treballi i fabriqui la seva hormona. I això com ho fa? Ho fa en resposta a unes altres ordres que venen de més amunt, del cervell, que depenen de diferents factors, de situacions d'estrès, de la situació del cos com està, del metabolisme. Aleshores, rep unes senyals, la hipòfisis fabrica aquesta hormona i li diu a la tiroides que treballi. I aquesta tiroides fabrica aquestes dues hormones, la T3 i la T4, i aquestes hormones són les que actuen a tot el cos, després ho veurem què és el que fa les hormones de la tiroides, però pràcticament actua en tot el cos, regulant el metabolisme, la temperatura del cos, el creixement, el desenvolupament, etc. Però després aquest sistema s'autoregula i les pròpies hormones de la tiroides interactuen amb el director d'orquestra, amb la hipòfisis, per mantenir-se en uns nivells normals. Quan tot funciona correctament, aquesta TSH i les hormones tiroïdals es mantenen normals. Quan hi ha un problema tant a la hipòfisis com a la glàndula tiroides és quan pot haver-hi l'hipotiroïdisme, l'hipertiroïdisme, per una causa o per una altra. Després intentarem, almenys les causes més freqüents, intentarem desgranar-les. Quines són aquestes funcions de la tiroides? Doncs, si us hi fixeu, actua arreu del cos. Actua a nivell del cervell, en el desenvolupament i en les funcions cerebrals, a nivell dels nervis, a nivell de la hipòfisis, evidentment, en el cor, controlant la contractilitat, a la vista, a l'audició, en els pulmons, en els budells, controla la motilitat, en el fetge, regulant el metabolisme, a la musculatura, en els ossos, també regula fins i tot mecanismes de fertilitat i regula la temperatura del cos, el consum d'oxigen, el nostre metabolisme, que això d'aquí ve potser una miqueta més del tema del pes. Aleshores, us podeu imaginar que si hi ha algun problema a nivell de les hormones tiroïdals, doncs ens pot afectar en qualsevol d'aquests aspectes. Aleshores, dintre d'aquests problemes en hormones ens trobaríem un ventall molt gran d'opcions tant de clínica o de molèsties que pugui tenir cadascú, i dintre d'aquest ventall els dos extrems serien el que seria l'hipotiroïdisme, que seria hipo de poc tiroides, que tenim poques hormones quan ens falten les hormones de tiroides, i hipertiroïdisme quan ens passa el contrari, que tenim un excés d'aquestes hormones tiroïdals. En les dues situacions extremes ens trobarem sintomatologia totalment oposada. En l'hipo, com que falta hormona, tot aquest efecte sobre el cos fa que estigui tot més decaigut. Estem més cansats, ens costa més concentrar-nos, tenim molta son, estaríem tot el dia dormint. Estic parlant de la situació més extrema, perquè aquí hi ha sempre un ventall, que després ja ho anirem comentant. Tenim pèrdues de memòria, canvis d'ànim, se'ns pot caure el cabell, fins i tot és més típic, per exemple, que se'ns caigui la part aquesta més del final de les celles, que caigui més el cabell de lo normal, la veu més ronca, tendència al restrenyiment, que costi més anar de ventre, dolor muscular, canvis en la son. I després, dintre d'aquestes opcions, en determinades persones, quan aquest hipotiroïdisme, quan aquesta manca d'hormones és molt important, pot haver-hi un augment de pes si això, a més, ho diagnostiquem una miqueta més tard o costa més. I en l'altre sentit oposat, tindríem l'hiper, i el que passa és tot el contrari. Estem més actius, amb una tendència a estar nerviosos, amb una sensació com d'ansietat, de neguit, d'angoixa, a vegades fins i tot hi ha com un tremolor que no controles prou bé, tens com sensació de calor, mentre que en l'hipo tens més aviat una sensació de fred, més actiu, tendència potser a anar més de ventre, tendència a tenir més insomni. I aleshores, en aquesta situació també, si tenim un hipotiroidisme molt evident, pot haver-hi més pèrdua de pes. Per què? Doncs perquè aquí hem dit que hi ha més hormones, és com si el metabolisme estigués accelerat i aleshores fa que cremem més. Mentre que en la lipo doncs, el metabolisme està més baix, està disminuït i aleshores això fa que hi hagi una certa tendència a poder guanyar una miqueta més de pes. Però això sempre parlem de situacions més extremes. Dintre doncs, hi ha altres situacions en les que els canvis a l'anàlisi no són tan importants i no justificarien aquests canvis tan importants de pes, però després tornarem a això. Aleshores, entrem ja en el que és l'hipotiroidisme. Què és el que passa? En general, el problema és que la glàndula tiroides no treballa. Per tant, què passa? Doncs si no treballa, no fabrica l'hormona que ha de fabricar i això dona tota la sintomatologia que hem comentat. I després, com que la glàndula tiroides i la hipòfisi, el director d'orquestra, es comuniquen entre ells, doncs aleshores la hipòfisi detecta que no hi ha hormona de tiroides i el que intenta és augmentar la seva pròpia hormona per dir-li a la tiroides: treballa, que estàs fent el gandul, vinga, treballa, i aleshores puja aquesta hormona. I si el sistema, o sigui, si la tiroides té una certa capacitat de treballar, respon a aquest estímul del director i aleshores s'activa. I aleshores comença a treballar més i el sistema més o menys es regula. I a vegades ens trobem una situació en què l'hormona de la tiroides es compensa, però l'hormona de la tiroides està alta. I és això de l'hipotiroïdisme subclínic que potser algú de vosaltres té o a l'analítica li ha sortit, que és aquesta situació inicial que tenim un hipotiroïdisme però que el cos està compensant. Si aquest problema de la tiroides és més important i al final aquesta glàndula no pot, encara que la hipòfisi li estigui dient treballa, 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 al final claudica i l'hipotiroïdisme es fa més evident, la T4, que és l'hormona, baixa i aleshores la sintomatologia aquesta que hem dit de l'hipo és més marcada. I aleshores aquí és quan tenim. Llavors, en aquest hipo, el que dèiem, els processos corporals van tots amb més lentitud i aquest metabolisme del cos està com més enlentit. Aquí seria una miqueta un dibuix més gràfic del que seria aquest hipo, recordem amb aquesta caiguda del cabell, amb aquest cansament, a vegades dificultat a la memòria, certa intolerància al fred, fatiga, dolors musculars, i en situacions més exagerades en les quals aquest hipo és molt més clar perquè l'hormona de la tiroides ha baixat i la TSH està molt alta, aleshores sí que pot haver una situació d'augment de pes. D'acord? Per què es pot veure aquest problema de la tiroides? Hem dit que la causa més freqüent és que el problema el tingui la pròpia glàndula. I d'aquest problema, o sigui, d'aquesta situació, les dues més freqüents són les malalties autoimmunes, que segur que quan a l'analítica us han mirat a vegades els anticossos antitiroglobulina o els anticossos antiperoxidasa, anti-TPOs o antitiroglobulina, aleshores aquests són uns anticossos, ja sabeu que els anticossos són unes estructures que el que fan actuen com a defensa contra els virus i les bactèries, el que passa és que algunes vegades el nostre organisme fabrica contraestructures del propi organisme, s'equivoca i fabrica i destrueix un òrgan que és propi. Aleshores, si aquests anticossos es fabriquen, uns anticossos específics que van cap a la glàndula tiroides, la poden destruir. I aleshores això fa que la glàndula tiroides, doncs clar, si l'anem destruint, treballi menys. Això no és una cosa d'avui a demà. Aleshores, podem tenir anticossos, però que la tiroides ens treballi bé i que amb el temps pot ser que acabem fent aquest hipotiroidisme. Potser no, potser sí. I a vegades el detectem en una fase molt inicial i el resolem ràpidament sense que pràcticament ens doni sintomatologia i si no ho hem fet així, doncs aleshores sí que és possible que ens trobem amb un hipotiroidisme molt més evident. Aquesta seria, sens dubte, la causa més freqüent, de manera que quan tenim un hipotiroidisme hem de mirar aquests anticossos per saber si el motiu és aquest. L'altra causa també bastant freqüent és que ens hagin operat de la glàndula tiroides, que ens n'hagin tret un tros o tota sencera, aleshores, evidentment, si treballem al 50% o al 0%, doncs necessitem l'hormona. Aquestes són altres causes, per exemple, ja comentarem en altres situacions el ioda, que és un tractament que fem servir per problemes de la tiroides, que a vegades pot provocar hipotiroidisme. Després, els nounats també poden tenir formes congènites, és molt poc freqüent i ara tots els nadons se'ls fa la prova aquesta del taló quan neixen justament per diagnosticar això, perquè si us imagineu, si en l'edat adulta dona tota aquesta sintomatologia, en un nounat les repercussions que tindria. Després poden haver-hi inflamacions transitòries de la glàndula, alguns medicaments, problemes, el que deia amb el ioda, que no estiguis prenent suficient ioda, a vegades quan n'estàs prenent massa també, i després que el qui tingui el problema és el director d'orquestra. Si no hi ha director d'orquestra, doncs aquí ningú li diu a la tiroides que treballi i aleshores la tiroides no treballa perquè si no rep ordres ella intenta escaquejar-se. Aleshores, aquí ens trobaríem que les dues hormones estarien baixes perquè el problema el té el director d'orquestra. Molt bé, aleshores, un cop ja sabem que aquella persona té un hipotiroïdisme i més o menys sabem per què el té, hem de tractar-lo. Afortunadament, la glàndula tiroides és una glàndula que a dia d'avui que nosaltres sapiguem, només fabrica l'hormona de la tiroides. I afortunadament tenim una pastilla, molt fàcil de trobar, molt econòmica, que ens permet suplir el 100% d'aquest dèficit. Cada persona necessita la dosi. Afortunadament tenim una gran varietat de dosis per cadascú. La feina és nostra a donar en el clau perquè tenim pastilles per tothom. Aleshores, la funció del metge és, en funció generalment del pes i del greu que és aquell hipotiroïdisme, calcular una dosi orientativa i després anar ajustant-ho amb analítiques cada 2 mesos aproximadament. Menys no té sentit. No té sentit que fem una analítica en 1 setmana o 2 setmanes perquè aquesta regulació entre la hipòfisi i la tiroides necessita un temps d'adaptació. I si jo no espero aquest temps, no veuré la realitat i podré veure coses que no són reals. I aleshores, per fer canvi de dosis, necessito esperar aquest temps per tenir una visió verdadera de com s'estan reajustant els dos sistemes. Després, quan la cosa està estabilitzada, podem fer control cada 6 mesos, un cop a l'any. I un altre tema molt important que avui vull ressaltar és que heu de saber, perquè a vegades no s'explica prou bé, no ho expliquem prou bé, és una pastilla que s'ha de vendre en dejú. Jo sempre us dic que la tingueu a la tauleta de nit, que quan sona el despertador la prengueu amb el gotet d'aigua i mentre us desvetlleu, us aixequeu, us aneu a rentar, us arregleu, prepareu l'esmorzar i han passat aquests 20 minutets que són el mínim. O sigui que en el fons és una cosa que es pot fer amb certa facilitat. Però és molt important perquè el menjar interfereix molt en l'absorció del medicament, de manera que si jo m'emprenc 100, per exemple, una dosis de 100, però menjo de seguida, al final em farà efecte 50. I si tu necessites 100, doncs al final te n'hauré de donar 200 per fer l'efecte del 100 que volia. Aleshores, i com a vegades això avui és així i demà no és així, avui ho pots absorbir millor, demà pitjor, i aleshores és un enrenou per ajustar la dosis. D'acord? I després també és important que en el metge, que en principi el metge ja coneix els medicaments que pren cadascú de vosaltres, sigui saber quins són els medicaments que prens perquè alguns també poden interferir pel mateix motiu. I després saber que amb l'embaràs els controls també s'han d'ajustar d'una manera una miqueta diferent perquè la situació de l'embaràs també és una situació molt especial, però ja no entraré més aquí per no complicar-ho. Canviem una miqueta de terç, anem a l'hiper. A l'hipertiroidisme, al contrari, aquesta glàndula, pel motiu que sigui, s'ha posat a treballar més, per tant, l'hormona de la tiroides està més alta, aleshores la hipòfisi detecta aquest canvi i, en principi, el que fa és dir-li frena, no treballis tant. Aquesta hormona de la hipòfisi, la tirotropina, baixa per dir-li a la tiroides no treballis tant. El sistema es pot regular inicialment i aleshores fer un hipertiroidisme que diem subclínic, igual que l'hipotiroidisme subclínic, on l'hormona de la tiroides està bé, però la TSH ja es veu que aquí hi ha un problema, que està baixeta, i si realment aquest problema de la tiroides és més important i el sistema no es pot regular bé, aleshores és quan ja realment tenim l'hipertiroidisme amb una TSH baixeta i una T4 alta, com veieu aquí. I aquí, al contrari del que passava en l'altra situació, l'organisme tendeix a estar més accelerat, molt més actiu. Quines són les simptomatologies? Doncs aquesta ansietat, aquesta sensació d'angoixa, aquesta sensació de neguit, estàs més actiu, tens tendència a tenir insomni, tens la necessitat d'estar constantment fent coses, no? Això també, repeteixo, estem parlant de la situació d'hipertiroidisme molt clar, amb una analítica molt alterada, estem parlant de situacions extremes. Amb tendència a tenir taquicàrdia, palpitacions, el pacient et diu que per les nits es nota el cor que li batega molt ràpid, que té tremolor a les mans i també és bastant freqüent, sobretot quan aquest hipertiroïdisme és molt florit i de temps d'evolució i sobretot en algunes formes específiques que hi hagi pèrdues de pes. La gent et diu, és que estic perdent, he perdut 5 quilos i menjo, i aleshores això passa. Clar, és fantàstic si vols perdre uns quilets, però no és sa. És una situació que no és sa perquè estàs cremant en una situació que no és sana, que no és saludable. Quines són les causes d'aquest hipertiroïdisme? Aquestes són les 4 causes més importants. Aleshores, quan a nosaltres ens ve una analítica que ens suggereix aquest hipertiroïdisme, a través de diferents proves i una miqueta de la història que ens expliqueu, nosaltres hem de deduir quina d'aquestes formes és la més probable. Aquesta és com la més característica, com el paradigma per nosaltres del que és l'hipertiroïdisme, per entendre'ns, que és una malaltia que té un nom específic, que també és una malaltia autoimmune, per culpa o responsable d'uns anticossos, que el que fan aquests anticossos no és destruir la tiroides, sinó el que fan és estimular-la i fer-la treballar més. Això és típic de dones, és molt més freqüent en dones que en homes, entre els 20 i els 40 anys. Acostumen a explicar-te que des de fa 2 o 3 mesos estan perdent pes i que estan inquietes i que tenen aquestes palpitacions i aquest nerviosisme, i a més és molt característic que quan els hi palpem el coll o a vegades veient-ho se'ls veu un tiroides molt gran tot ell. Després ja veurem quina prova fem per confirmar això. Aleshores, altres situacions, doncs, per exemple, tenir nòduls que fabriquin ells mateixos més hormona. Aleshores, això acostuma a tenir una clínica com molt més lleu, a vegades passa desapercebuda i el pacient no nota cap alteració i ho detectem nosaltres perquè hem fet una analítica on veiem una miqueta aquesta alteració lleu, que no acaba de ser alteració. I després, quan hi ha una inflamació de la tiroides, per exemple, molt freqüent en el postpart o en context d'un virus, aleshores en aquestes situacions a vegades també hi ha una inflamació de la tiroides en la qual s'allibera molta quantitat d'hormona a la sang perquè s'ha inflamat, i a més el pacient et ve i et diu perquè li fa mal al coll. Ha tingut un virus, una grip o un refredat i de cop i volta un dia ha començat a tenir molt dolor a nivell del coll. Aquestes coses ens suggereixen més una idea o una altra, i sapigueu que en aquesta malaltia de Graves-Basedow podem detectar aquests anticossos que ens diuen que és aquesta malaltia 100% segur. I després també fem una prova que ens ajuda molt, que és la gammografia de tiroides, que és possible que algú de vosaltres us hagin fet una gammografia, que és una prova que el que serveix és per veure com treballa aquesta tiroides, sobretot per veure com utilitza aquest iode. Hem dit que la glàndula tiroides necessita el iode per treballar. Aleshores, és com una manera indirecta, si la glàndula està treballant molt, vol dir que vol molt iode per fabricar molta hormona, i aleshores això ho veiem reflectit en aquesta prova. Això seria com ho veuríem amb un tiroides normal. Per exemple, la malaltia aquesta de Graves-Basedow, pels anticossos ho veiem tot més actiu, tot més negre, mentre que, per exemple, quan tenim un nòdul que està treballant molt, el que veiem és un nòdul que està més fosc. Això, aquesta prova, juntament a vegades amb una ecografia de tiroides, ens acaba d'ajudar. Aleshores, és freqüent que quan us diagnostiquem un hipertiroidisme, us fem una analítica per estudiar els anticossos i us demanem una gammografia i sovint també a vegades una ecografia de tiroides, que es veurà d'aquestes diferents maneres. De manera que quan tenim aquest quadre ja fem un diagnòstic que ens ajudarà a decidir quin és el tractament per curar aquell hipertiroidisme. Quin és el tractament de l'hipertiroidisme? Per un cantó, el més important, o sigui, el dia que veniu a la visita, que teniu l'hipertiroidisme, ens expliqueu que teniu molta calor, que esteu perdent pes, que teniu suor, que teniu palpitacions, és intentar controlar aquestes molèsties. I això ho fem amb aquests 2 medicaments. Uns medicaments que són els antitiroïdals, que aquests són, per exemple, el neotomizol, el tirodril, el propiltiuracilo, que són els medicaments que s'utilitzen normalment, que això el que fa és controlar la producció de l'hormona, però no actua sobre la causa que l'ha provocat. El que fa és que controla aquesta producció d'hormones i per tant fa que et trobis millor. S'utilitzen molt, no acostumen a donar problemes, però és feina del metge vigilar aquestes 3 coses fonamentalment: que no facis una reacció al·lèrgica perquè aleshores hauríem de canviar un medicament, que no et baixin les defenses, perquè aleshores si fas febre hauríem d'interrompre aquest medicament, i que no hi hagi a vegades una afectació de la funció del fetge. Per tant, en les analítiques això ho anem mirant per estar segurs que no hi ha aquest problema. I després els betabloquejants, que segur que heu sentit a parlar d'ells o que els utilitzeu per altres coses, que és el propanolol o el somial o el bisoprolol, que això el que fa és controlar la freqüència, controlar aquestes palpitacions, aquesta taquicàrdia, controlar el tremolor, i va molt bé per millorar la sintomatologia. Aleshores, aquest és un tractament transitori que fem sobretot mentre està fent efecte el tractament de dalt, i aleshores amb això fem el control de l'hormona tiroïdal. A vegades, algunes persones, això serà el tractament que faran sempre, o fent una temporada això el problema se soluciona. Però en la major part dels casos hem d'anar a buscar un tractament definitiu. I aquest tractament definitiu dependrà de la causa que hem dit abans que té. Per tant, cadascú, en funció de les seves característiques i el motiu pel qual té aquest hipertiroïdisme, triarem una situació o l'altra. Segur que heu sentit això del tractament amb el iode radioactiu, que és un tractament que et donen un iode que està marcat amb radioactivitat, però és molt poqueta cosa, que no dona un problema important al cos, però en canvi el que fa és que, com hem dit, que la tiroides necessita el iode per treballar, aquest iode, i pràcticament l'única part del cos que utilitza el iode és la tiroides, a la que entra aquest iode al cos se'n va la glàndula tiroides. I allà el que fa és cremar-la. I així fa que aquest hipertiroïdisme es resolgui, baixi aquest hipertiroïdisme. Aleshores, en funció de la quantitat que posem, poden passar tres coses. Que la cosa quedi perfecta i se'ns solucioni el problema i res, perfecte. Que no donem suficient dosis i no arreglem el problema i continuïs hiper, aleshores potser hem de donar una altra dosis, o que ens passem de dosis i aleshores provoquem un hipo i hem de donar la pastilla del lipo, la pastilla de l'hormona de la tiroides. I l'altre tractament que haurem de triar en funció de les característiques quin és la cirurgia. I aquesta cirurgia, clar, implica un quiròfano, implica una recuperació, implica estar adormit, una anestèsia, totes aquestes coses, i també implica un hipo, quasi en la major part dels casos, si traiem tota la glàndula, implica l'hipo i per tant implicarà prendre la pastilla. Però a vegades no podem fer el iode i hem de fer la cirurgia per les característiques. Aleshores, hi ha aquestes dues opcions. Aquesta és una miqueta una diapo específica de la malaltia de Graves, que és aquella que hem dit que són aquests anticossos. Característicament, les característiques són l'hipertiroïdisme, que el tiroides està molt gran. A més, un tret també molt característic és que les persones que tenen la malaltia de Graves, aquests anticossos també van a l'ull i a vegades pot provocar problemes als ulls, sensació de llagrimeig, de cosa estrany, i pot haver que l'ull estigui com més sortit i que hi hagi a vegades problemes en la mobilitat dels ulls. Aleshores, quan tenim aquesta malaltia hem de mirar les dues coses. És un tema important el tema de l'ull. I la tiroïditis, que hem dit que és aquesta situació en la que hi ha una inflamació de la tiroides, però la situació acostuma a ser transitòria i aquí hem de ser més cautes a l'hora de donar el tractament quan fem una tiroïditis, perquè la situació acostuma a ser reversible, l'hormona puja però després baixa i després es normalitza. Per tant, no hem de precipitar-nos posant el tractament, sinó també hem de deixar una miqueta que la malaltia evolucioni. Aleshores, a base en aquesta situació, segons com estiguin els resultats de l'analítica i com els trobi cadascú, doncs no fem tractament i el que fem és una miqueta veure cap on va i fer més controls per veure cap a quin cantó anem. I ja per acabar parlem dels nòduls, que és un món a part. Tu pots tenir un nòdul i que la tiroides et treballi amb normalitat, pots tenir un nòdul i tenir un hipotiroïdisme, i pots tenir un nòdul i tenir un hipertiroïdisme. Et pots trobar amb les tres situacions, però el nòdul de tiroides l'hem d'entendre com una cosa totalment a part. I què vol dir? Això es deu a que aquelles cèl·lules, aquella imatge del microscopi, comença a fer-se més i més gran i genera un bulto a nivell del coll que es diu un tumor. Tumor vol dir nòdul. I nòdul o tumor vol dir que tens un bulto, que no vol dir que hagi de ser dolent. Té possibilitats de ser dolent, però els nòduls poden ser bons o poden ser dolents. Afortunadament, la major part dels casos són benignes, però sempre hem de vigilar que no pugui haver-hi la possibilitat que sigui maligna. Quan una persona té un tiroides molt gran amb molts nòduls, parlem que té un goll, que a vegades heu sentit aquesta paraula. I la veritat és que en el nostre entorn és molt freqüent. I el que dèiem, a vegades els nòduls ens els trobem de casualitat quan hem fet una eco perquè teníem alguna molèstia al coll o perquè el pacient, no? La persona et ve i et diu, mira, és que m'ha sortit un bulto, o perquè realment aquell nòdul fabrica més, treballa més del compte i aleshores en el fons ens ve un hipertiroidisme i nosaltres el trobem estudiant aquell hipertiroidisme, no? Aleshores, ara, a dia d'avui, la veritat és que abans les mans tenen la seva limitació i segons com és el nòdul costa molt trobar-lo per palpació. Però ara, gràcies a les ecografies i que hi ha molta accessibilitat per fer-se una ecografia, doncs se'n diagnostiquen cada cop més. Quina és la importància de diagnosticar un nòdul? Doncs el que dèiem, doncs que hem de... Primer, el nòdul és important tant en quant ens pot donar aquestes molèsties a nivell del coll, de problemes per engullir o problemes per respirar si és molt gran, i de més és el fet de que hi ha un petit percentatge de probabilitat que sigui dolent i, per tant, encara que sigui molt petit, aquell petit percentatge ens justifica que nosaltres fem més proves per dir no, no, no és dolent, estiguem tranquils, només s'ha de seguir, etc. Aleshores, l'estudi fonamentalment ve per intentar estar segurs que aquell nòdul és benigne i si és maligne fer el tractament que correspongui. Per què una persona fa nòduls? Doncs a dia d'avui no se sap. Pregunteu sempre, jo sempre us dic que no puc no saber-ho. És una barreja de moltes coses com moltes altres malalties, malauradament. Aleshores, sovint és per un tema de falta de iode i sovint és un tema hereditari. I de fet, en el nostre entorn tenim problemes de iode, encara que diries, però com pot ser que aquí que tenim el mar al costat i mengem tant peix, etc. Doncs malgrat així no en mengem suficient. Sal iodada, sempre intentar prendre la sal iodada en les persones que tinguin un tiroides normal per evitar aquests problemes i després incrementar el peix i les verdures que tenen més iode. Com els diagnostiquem? Doncs amb la palpació i també a vegades, generalment quan trobem un nòdul sempre acabem fent una ecografia. Les analítiques no ens serveixen per diagnosticar els nòduls, però quan tenim un nòdul hem de veure si el tiroides treballa bé o fa hipo o fa hipertiroidisme. Aleshores, la prova ideal és l'eco, és molt senzilla, molt accessible, en els ambulatoris es poden fer, a l'hospital la podem fer i ens permet diagnosticar i caracteritzar aquell nòdul i definir-lo per donar-nos una idea de si aquest nòdul té probabilitats de ser benigne o maligne. Aquesta seria una imatge de l'ecografia, per curiositat una miqueta, això seria la tiroides. I aquesta seria la tràquea, que seria la imatge que ens ofereix la tràquea, que està una miqueta pel darrere, i tot això serien els músculs, la musculatura que envolta el coll, una miqueta per curiositat. Aleshores, què fem aquí? Hem dit que la nostra feina és intentar esbrinar si aquest nòdul pot ser dolent o no. Aleshores, això ho fem de dues maneres. Primer, una mica amb la història en el que ens expliqueu, en funció de l'edat, de si teniu algun antecedent familiar de càncer de tiroides, si heu tingut algun problema de tiroides amb anterioritat, si heu tingut radiació, per exemple, en la infantesa que us han radiat, per exemple, abans que era bastant freqüent donar radioteràpia per les angines, per les amígdales. Doncs aquestes coses, juntament amb canvis a la veu o les característiques del nòdul, ens ajuden a decidir si aquell nòdul té una miqueta més de probabilitats de ser dolent o no. En qualsevol cas, farem una ecografia i nosaltres veurem unes imatges que ens donaran una idea de la probabilitat. Juntant la informació de les dues coses, nosaltres la decisió que prenem és, en funció d'aquestes característiques i la mida que té el nòdul, punxar-lo. Això es pot fer sovint en el mateix moment que es fa l'ecografia. És relativament fàcil. No donem anestèsia perquè és una punxadeta amb una agulla molt fina i és una cosa que són 5 minuts. No produeix complicacions. Com a molt el que pot passar és que es faci una miqueta d'hematoma, igual que quan ens fem una analítica i ens surt el blau, doncs el mateix, perquè al final és la mateixa situació. I sí que és veritat que aquelles persones que prenguin el síndrom, algun anticoagulant o aspirina, antiagregants, doncs hem d'anar una miqueta més en compte perquè tenen una miqueta més de probabilitat de fer aquest hematoma. Aleshores, amb aquesta, això és una diapositiva una miqueta més específica, però us la poso per curiositat, nosaltres ens poden dir una d'aquestes 6 coses. El patòleg, quan analitza les cèl·lules que s'han tret en aquesta punxada, ens dirà una d'aquestes 6 coses. L'ideal és que ens digui això, que és benigne. Aleshores ens quedem tranquils i farem un seguiment d'aquest nòdul. També ens pot dir que no és diagnòstic, això no és res ni bo ni dolent. Senzillament vol dir que en aquella punxada no s'han tret suficients cèl·lules i el patòleg no pot assumir la responsabilitat de dir que és bo o dolent, perquè no té suficient informació. En aquest cas, el que fem és repetir-ho un altre cop per intentar treure més material. L'altra situació extrema és que ens digui que que és dolent. Aleshores, quan ens diu això vol dir que la probabilitat que al final sigui un càncer de tiroides és alt i, per tant, el que hem de fer és operar i treure tota la tiroides. I després tenim aquestes tres opcions que són una miqueta situacions intermitges que ens parlen una miqueta de probabilitat, no? Tenir menys o més probabilitat que aquell nòdul sigui maligne. I en funció d'aquesta probabilitat i en funció de les característiques que nosaltres hem vist amb aquest nòdul, prenem una decisió de fer seguiment, de treure un tros de la tiroides o de treure-la tota. Això ja dependrà una miqueta de cada situació individual. En qualsevol cas, el tractament dels nòduls de tiroides, i ara ja estem acabant, és algun d'aquests quatre. Seguiment, si ens hem quedat tranquils perquè ens sortia que era benigne i és un nòdul que no ens dona molèsties. Si el nòdul és maligne, toca operar sí o sí. I després, a vegades, quan és benigna, podem tenir alguna d'aquestes tres situacions. Quan fem cirurgia? Quan és maligna o quan és tan gran que ens està donant moltes molèsties, problemes per tragar o problemes per respirar, aleshores decidim operació. Quins riscos té això? Però que assumim, perquè si no ens operem ens trobarem pitjor, és que a vegades transitòriament hi hagin problemes a la veu i que a vegades hi hagin problemes també transitòriament en el postoperatori immediat amb el calci. Després, que evidentment, com que no tindrem tiroides, haurem de prendre la pastilla de la tiroides i com qualsevol cirurgia que implica la seva baixa, el seu repòs i clar, implica tot el que suposa una cirurgia. És una cirurgia curta de 24 a 48 hores i que després la reincorporació a la feina, etc., dependrà de cada persona una miqueta com es trobi. Però, evidentment, això s'ha de tenir en compte. Després, el iode només ho fem en els nòduls que són benignes i que sabem que el problema és que treballen més del compte, que produeixen un hipertiroidisme per intentar solucionar aquest hipertiroidisme i que fins i tot en alguns casos pot reduir el tamany del nòdul, fer-lo més petit, de manera que és una manera d'evitar la cirurgia. Però només té sentit quan tenim l'hipertiroidisme. Si tenim un nòdul però no hi ha un hipertiroidisme, no ens ajudarà. I després tenim unes tècniques noves, que són les tècniques d'ablació, que el que fem és, que poden ser l'alcoholització, el làser, la radiofreqüència, les microones, que el que fan es basen en una agulla diferent a l'agulla que hem fet la punció d'abans, que la punta emet calor, es connecta per diferents sistemes de radiofreqüència o de làser, emet calor i el que fa és que crema el nòdul per dintre i això permet que es faci més petit. Però això, el mateix, només ho podem fer en el cas que aquest nòdul sigui benigne. Si no, no podem fer-ho perquè si és maligne l'hem de treure. Aleshores, ja per acabar, l'última diapositiva. Una miqueta perquè ens quedi clar el tema aquest del tema del pes. Si és veritat que pot produir canvis en el pes. A veure, dintre de les opcions aquestes d'augmentar de pes o baixar de pes, doncs clar, si ens trobem en aquell hipotiroidisme clínic amb tota la sintomatologia, les taquicàrdies, els nervis, amb les palpitacions, etc., doncs sí que és veritat que les persones poden haver-hi una pèrdua important de pes. Si això ho hem agafat a mig camí, doncs potser no hi ha hagut canvis importants de pes. Si la tiroides és normal, aquesta TSH i aquesta T4 treballant amb normalitat, no ha d'haver-hi canvis en el pes. Quan ens trobem en una situació... Aquí està al revés, eh? Ah, no, perdoneu, exacte, aquest és l'hipo... Ho he començat al revés, perdoneu-me. Hauria hagut de començar al revés. Això és l'hipo, perdó, que sí que hi ha un augment de pes, un augment de pes en l'hipo, que és quan la tiroides ens treballa poc i aleshores el que fa és que tot va més lent, és a dir, si hi ha un hipotiroidisme molt, molt clar que la T4 està baixa, doncs aleshores sí que pot haver-hi un cert augment del pes. Però si estem en una situació intermitja, que no arriba a ser això, doncs no té per què haver-hi un canvi important en el pes. Un quilo amunt, un quilo avall, però no com per dir que el problema del pes és perquè tinc un hipotiroidisme subclínic. Si el tiroides em treballa normal, doncs no ha d'haver-hi cap problema. Si tenim un hipertiroidisme subclínic, tampoc. Pot ser que hi hagi una miqueta de baixada d'un quilet o així, i si tenim un hiper amb el nerviosisme, amb les taquicàrdies, les palpitacions, sí que pot haver-hi una pèrdua de pes important. Després, també hem de tenir en compte que, evidentment, si això ho hem enganxat quasi que feia 2 dies que et trobaves malament i et fem l'analítica, clar, ho enganxem tan ràpid que no donem temps a deixar-ho anar i aleshores el temps d'evolució també fa que puguis tenir més marge per guanyar o perdre pes i després que hi ha molta susceptibilitat individual. Hi ha persones que amb una analítica poc alterada noten moltes coses i hi ha persones que tenen un hipotiroidisme que dius, mare meva, no s'hauria de poder bellugar i fa vida normal. Això ja depèn de cada persona, hi ha molta variabilitat. I els nòduls els poso aquí enmig, perquè per concepte el nòdul no ha de provocar canvi de pes, a no ser que aquest nòdul vagi acompanyat d'una alteració de la funció tiroidal. I ja estem.